a Carcaixent i a Orch. Però a Corbera també hi ha algunes cases que ho semblen. Unes es veuen des de l'autopista. Una d'elles, de la qual no vaig a dir el nom, està protegida per les últimes innovacions tecnològiques de càmeres i sensors. Però sempre hi ha algú que intenta apropiar-se d'allò que no és seu, costa el que costa. Una nit de cel tancat i un fred que pelava, l'amo de la casa es va despertar, va sentir un soroll, s'alçà i anà a l'habitació de control i va veure una silueta botant l'entrada principal. Immediatament telefonà a la policia, donà les seues dades i la situació de la casa i li digueren que no tardarien en anar, però que en aquests moments no tenien a ningú disponible. Passà una estona i allí no apareixia ningú, així que tornà a telefonar i en aquesta ocasió li preguntaren per les faccions del lladre i les seues accions i els dispositius de protecció de la casa i li digueren que no tardarien en anar, però que en aquests moments no tenien ningú disponible. No sempre els minuts tenen la mateixa duració i en passar una altra estona tornà a telefonar. Li preguntaren en aquesta ocasió per les seves lectures preferides i les últimes pel·lícules que havia vist i li digueren que no tardarien en anar, però que en aquests moments no tenien a ningú disponible. L'amo de la mansió ja estava a punt de trencar qualsevol límit de tensió arterial, però com feia ioga i meditació tàntrica, s'esperava un temps prudencial. En veure que no venia ningú, telefonà novament la policia i sense deixar que li preguntaren en aquesta ocasió per les seves pràctiques sexuals i la seva ideologia, els va dir: li he pegat un tir al lladre, no fa falta que vinguin. I penja ràpidament el telèfon. No havia passat un minut quan aparegué un regiment de la policia acompanyat per dos helicòpters, una ambulància de la SAMU, un equip de televisió, diversos fotògrafs de revistes del cor i el pulmó, els homes del Harleston, els defensors dels ciutadans, el fiscal de la guàrdia i un grup de drets humans. Pot semblar mentida, però entre tots agafaren el lladre que presentava una cara de sorpresa mayúscula i se l'emportaren. Acabada l'eurica missió, el comissari s'entrevistà amb l'amo de la casa i li va dir: pensava que m'havia dit que li havia pegat un tir al lladre. I ell li contestà: i jo pensava que no hi havia ningú disponible. Podem aprendre que la vida canvia en minuts i allò que no és possible ràpidament es transforma. També podem aprendre que hauríem de fer cas a les persones que no alcen la veu, que demanen les coses per favor i que són amables, en lloc de cedir als que peguen crits, els problematitzen la vida o utilitzen mètodes violents. Quan no volem tindre problemes, en moltes ocasions fem cas d'aquells que ens molesten, però en realitat estem alimentant a la bèstia que es devorarà. És millor fer cas a la història i afavorir aquells que més ho necessiten i que tinguin més raó, encara que no causin problemes. És un treball de futur que es beneficiarà a tots i a totes.